has vist una banda d'Espanya. Hola! Hola! Benvinguts a la gala de premis de l'excel·lentíssima, honorable, prestigiosa i cèlebre Acadèmia Xacra. És un honor per nosaltres poder presentar la tercera edició d'aquesta gala. Alguns de vosaltres ja sabeu què és la gala Xacra Awards. I alguns no. Doncs, per exemple, està molt fort. És igual. Yo soy el técnico de iluminación de los sonidos. Bueno, por ejemplo, Nicolai. Por decir a alguien. Por decir a alguien, ¿qué es la gala Xacra Awards? És una gala on dos persones molt malintencionades t'humillen públicament davant de tots els teus amics. No. Bueno, ni per això, això que fem sempre contigo. Tu opinió no cuenta. Tu opinió no cuenta. No diguis amb el públic. El Nicolai no cuenta com a públic. Bueno, ara que ja sabeu tots el que és la gala de Xacra Awards, que tan Déu ha descrit, ja podem començar. El primer premi és per algú que s'ha tret el canet molt recentment. A tope! Que buen fotoshop! Bueno, el primer mirat... Ets tu, Nick. Perquè sabem recentment que vas tenir un petit problema al teu cotxe. Li podem preguntar que està a la deixalleria, així en forma de cubo. El cotxe de la foto era el teu? No, això no compta perquè és que jo m'havia cansat d'aquell cotxe i volia canviar-me. Que t'has cansat de què? D'aquell cotxe. Ah, vale. I volia canviar-me. Ara tinc un nou, més guai, uns més menys. Passem a l'altre nominat. Vale. L'altre nominat és el condo. Txan-txan! En la toma de possessió de la nova foto. Sí. Que com tots sabem... Que com tots sabem, el condo ja és independent automobilísticament. Ja pot sortir de casa sense haver-li de demanar permís al seu germà per poder sortir. Però té cotxe o no? Jo vull saber això. Sí, sí. Bueno, entre aquests dos lerdos... Snake! Són els ulls que porten la L ara mateix. Qui és el més lerdo de tots? Xandra! Snake! Cuidado! El Condo! Mare meva! Mare meva! Mare meva! Mare meva! Hala! Con semejante estrella y... ¡Hala! ¿Unas palabras sobre el teu premi? Espero no encontrar los defensas. Va. Cuidado que está fresc. Vale. Molt bé, molt bé. La estrella. Jo, que com et passes, com segueixis picant-te així amb el públic, et passen molt mitjaran, eh? Vale, passem al següent premi. Eh? Hola. És o què? El següent premi és per aquell qui va més multicam a les partides. Vale, multicam, ja hauríeu de saber tots, és la uniformitat oficial del Xacra. Així que aquí tothom hauria d'estar nominat, vale? Oficial. Però jo prefereixo que no. Bueno, jo prefereixo que em toqui la loteria, però si no jugo, doncs anava. Bueno, tornant amb el multicam, els nominats són... I Nacho, Multicam. I Aki. Però a mi no creus cap a nena. Però a mi no creus cap a nena, nada, Bueno, pues no. Siete meses. Oye, este pastel no tiene como una cara feliz o algo. Sí, es que es de plástico. Es un llavero. Un llavero, es un llavero. Yo creo que ha guanyat el Nacho perquè com que és el president, pues le han votat tothom per fer-li la pirata. A veure, doncs a mi els títols nobiliaris no m'importen, això que jo m'ho parlo. Però bueno, doncs qui és el guanyador? Jo m'ho parlo de pastel. Xxxt!
Tira la estrella, tira la estrella. Mira una foto mirando por aquí, hombre. Muy bien. Otra, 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 otra. ¿Unas palabras? Muchas gracias por tener este premio a juego musical, aunque nunca voy a jugar, pero bueno. Pero cuando juegas, puedes jugar. Sí. No. Pero no para aguantar la respiración. Cuidado. Y aparte de eso, con la... ¿Qué estás buscando? Ah, la lofana. Ay, sí, sí. No, sí. El següent premi, que... Bueno, la pregunta que us hem fet era qui s'amagava millor al terreny de joc. Que per tant ho podríem comparar com el Wally, no? Perquè aquí... Algú veu el Wally? Algú veu el Wally? Sí, està baix a la cantonada esquerra. Oh, aquí? No, però... No, no. Una mica més cap avall. Wally? Sí. Per aquí, per aquí, per aquí. No, una mica més que a la pregunta de qui era més difícil de trobar al terreny de joc és a la Rubal. Tu no veus qui, No, no. Bueno, doncs que tu no trobaries ni aigua mar, o sigui... Vale. Sí, però... està allí, és veritat. No, en realitat està aquí. Jo m'he detingut a buscar el nom, Alex. A veure, però la baix també ho sembla, Ja, però no, si vols mirar. On és? On és? Aquest tampoc, és aquest aquí. Va, total, que el que s'amaga millor al terreny de joc, bueno, són els nominats... El Condu. Són el Condu i l'Astagua. I el guanyador és... Mister... Setfo. Astagua! Que a veces te lo encuentras y no sabes de dónde salió. ¡Muy bien! ¡Pasamos! ¿Unas palabritas? Pues mira, me seguiré escondiendo mejor porque no me encontráis. Bueno. ¿Felicidad? Ah, bueno, escóndete. ¿Qué es escóndete? ¿Y el Astagor? ¿A dónde iré? Que me tapen la cámara. Bueno, comencem amb els dos premis de... Comencem amb els dos premis que van sobre jocs, ¿vale? El primer és aquest. El primer serà per a aquell que juga millor a la Xbox. El primer dels nominats és... A Pipe? Hòstia! Oh yeah! Són molt bé aquestes fotos! Guardianes de la Bahía i tal. És que ha d'estar allà. És que ha d'estar allà. La piscina. És que l'he dit jo a la piscina. Muy guapo. Vale, si ignorem els comentaris de les rumores de la meva companya... El següent nominat és... Hi ha un pique, Aquí. Hi ha un pique que fa difícil. Massa bonos. Bueno, no, no és un pique perquè l'últim nominat és tu. Oh! No! Chan, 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 chan. Llavors segur que guanyo jo, perquè amb l'Xbox pirata tinc més de 150 jocs. Ara veurem el que és el que juga millor a l'Xbox. No qui té més jocs, sinó qui juga millor. Todo sobrado. Sí. Y estudia también a clase. Ah, bueno.
Y... Están los padres aquí, dice, no. Vaya. Papá, a ver si aprendes a jugar yo, aprende a mí. Tiene rojada, ¿eh? Y bueno, ya está. Es, sí, sí, tú dijiste ahora que no lo verás. No lo verás en casa, ¿eh? Al próximo día, para aquel que juega mejor al cocodrilo para que muela. Para aquellos que no conocen a Jock, a las fotos ve como es juga. Los nominados son... Galián. Seguramente porque es artista. Seguramente. Y la otra nominada es... Tu, segurament perquè t'agrada jugar amb els animals. Pot ser, pot ser. Sí, de fet, intento pels vegades ficar el braç fins al fons de les vaques. Oh, no. Pero los cubrios no, claro. Pero es para tocarle las muelas desde otro lado. Sí, pero no lo digo. Es que, y Nacho, por detrás no muerde. Bueno, es que si muerde mal, ¿eh? Total, ¿qué? Y la guañadora es... ¡Yeah! ¡Yeah! ¿No le pusiste la tela de verdad? Sí. No sé. Me da falta si la tienes. Corro y te extra que le porque si tú miras el gente, va a dar ningún cola. Estamos muy cuidado con Barbie. ¡Eh! ¡La estrella se da aquí! Están sacando. ¿Todavía? Sí. Joder. Es que parece un dibujo con los ojitos ahí. Bueno, más palabras sobre la teva vocación. Descuento de 50%. Que yo no pincho. Que yo no pongo chiringa. Y no, al menos no pongo la mano. No mete lo menos. Te pongo la mano, quito la muela. Exacto. Bueno, un día pongo el ojo, saco la muela. ¿Sabes lo que te pide? ¿Qué pasa ahí? ¿Qué pasa? Sí. Vale, vale. Bueno. El premi que ve ara és per a algú que, com Jesucrist, Jaycee i pels amics, ha fet un gat sacrifici. Bueno, els nominats... No que sigui un nominat, de fet... Ahà. La Marta. La Maria. And the winner is... Ja està. I ara t'explicarem l'explicació de per què. Ahà. Ella, ¿no? ¡Joder! Pero... Pensem que la Maria ja ha fet el sacrifici més gran perquè surt amb el Nico. El segon nominat és el Snake. Snakey.
Ah, Nicky, ¿por qué parece que estás rezando a la vela? Estás rifando una raya. Es verdad. Ya te has convencido. Que pone una lavanda de la más friki a clase. Ya, pero ¿cuántas series tens tú? Bueno, a veure, tinc unes 86 a un disc dur. Després 12 que em acabo de descargar. Ala! I 24 que encara... Vale, vale, ja està. Friki, sèrie. El més friki de tots. El més friki és... Zio! Así que descargar series te ha servido de algo. Por culpa tuya nos han cancelado Mega Drive. Bueno, pues nada, ya está. Ya está. Ya está. Es cierto, por tu culpa Mega Drive. Sí, la verdad es que sí. Yo tenía la cuenta vitalicia. Se dice que sus nombres todavía descargan de Mega Drive. Pero eso es una leyenda urbana. Eso es una leyenda. El següent xacat és un clàssic, ja. Podria haver tirat-ho pa allà, però... Aquí quasi que és soci. En aquesta categoria hi ha hagut un guanyador indiscutible. Tothom tenia molt clar qui votar i per això ens sentem la fase d'indignats, però ja que guanyador és... De precate. Hasta parece que tuviera barba y todo. Eso era cuando tenía 15. Casi socio. Será hijo de... Perquè és el que heu votat vosaltres, vale? A més, és que l'únic que tothom ha posat el mateix. Mira enrere. Olé. A ver si cambia la pose. Había un que no ha ficat això, però... No, has de mirar a la izquierda. Tienes que mirar a la izquierda. Como la mayoría de gente que no sé lo que escribía, no tenía sentido su respuesta. Muchas gracias por este premio. Que yo era la que había sufrido casi eso así. Que no, que yo tenía el honor de decir que tal era. Me habías nominado a mí, esto no... ¿A casi eso sí? Sí. No aplica, no aplica. Y como no procedía, pues... A ver, también queda tan fresco aún, ¿no? Está fresco, está fresco. Bueno, muchas gracias. Que sepáis que llevo muchos años trabajando en este premio. ¡Y lo que queda! ¡Y lo que queda! Bueno, ah, también. El segundo premio es para quien mueve las caderas como la Shakira, ¿vale? La primera nominada es la Lian, que se la ha visto últimamente en algunos lugares de Alterne de Lugares. ¡Oh! ¡No, pero antes! ¡Alterne, guarda! ¿Qué ha dicho? Y la segunda nominada es la Marta, por sus orígenes latinos, supongo. ¿Vale? Y en la plaza. Ay. Y la guañadora es... ¡Hola! El primer nominat és l'Akio. Que...
Bueno, suposem que és perquè té el rècord a qui va menjar més calçots la primera any. Té el xàquer a qui va menjar més calçots. I més costelles quan anem al lloc a que hi ha les costelles. 1, 2, 3, 4, 5. Això no està demostrat. No, claro que no. Qui ens ha obsequiat amb la banda sonora de la seva panxa en moltes ocasions. En els vídeos. I la guanyadora és... A ver, pues podría. Pues yo pensaba que sí. Pues venga, grabadores. El PowerPoint, ¿no? Si le preguntan a de Yao Yao, seguro que te dan a razón. Siempre dirige la gente hacia la discoteca. ¿Y al sabor? ¿Quieres ir a un bar? Te lo puedo. Eso sí, no hay problema. El sabor nominal es Antinacho. ¡Chan, chan! ¿Qué has feito últimamente también? Sí, hombre. Pero es que va a vamos encontrando algo por ahí. Vamos a buscar. Bueno, total. El guañador es... Para la partida de Girona, aquella que habías hecho de Pathfinder. Sí, lo que sí. Suerte que no fuimos. ¿No? Trípode. Reo. En fin. Reo.
placer. Claro. Os haré fotos a todos, no sufráis. Me llamo Re. Corre. Momento K. Momento Mira, checa. ¡Ay! Es un quejito. Bueno, fins aquí ha arribat la tercera gala de Sagraues. Esperem que us hagueu passat tan bé com nosaltres per l'altra. Fins ahir de tota la nit. I que ens veiem l'any que ve, si aquest any no s'acaba el món. I si no, doncs fins la pròxima. Molt bé.